tengo que decirte, Jessica, que es mucha la gente que me ha dicho que este programa es de categoría. Sí. Pero en concreto, esta sección de cultura es de molta categoría. Ojo, de molta categoría. Ojo. Lo mismo que el libro que tienes entre manos. Lo mismo, de molta categoría es el libro de Vicent Marco. Y bueno, como define nuestra sección, ¿no? Esta sección de cultura, pues hemos dicho pues que se venga y nos hable de tú a tú. Podemos hablar. Vicent, ¿qué tal? Muy buenas tardes, bienvenido. Hola, buena vesprada. Primero fue de categoría. Sí. Y ahora la nueva versión de molta categoría. El primer va a ser de categoría internacional y este ya es de molta categoría. A ver, lo raro hubiera sido de pitjor categoria. No, claro. No. Hem d'anar a més. Sí. En el meu poble n'hi ha un malnom, tot el món té malnom en Benifaió, i n'hi ha una que és Vamos a más, i li diuen així, de malnom. Vamos a más. N'hi ha un altre que és el Cagatatxes, perquè tenia un forat en el mono de treball i li se caien per les tatxes. Està el Piu de Ferro, i està, per exemple... El Piu de Ferro l'has passat per damunt, L'has passat molt per damunt. I està... Això no sé d'on ve. I el Prenyagallines, que tampoc sé d'on vindrà, ese malnom, però bueno, són malnoms dels pobles i jo soc molt de poble. Pero Jessica ¿Y quién es el te ha hecho esa observación de que quería profundizar un poco en lo Piu de Ferro, Piu de Ferro. Deixem-ho ahí. No, la veritat que és lo bo, és que en els pobles hi ha molts malnoms, però que no saps exactament d'on venen, no? O que ja s'ha perdut una miqueta l'origen. Sí, tenia una alcaldessa que era de la família dels Furtabaus. Entonces, Furtabaus. Sí. Bueno, no sé d'on vendria, però crec que algú furtaria un bou alguna vegada. En algun moment, jo no sé quin tipus d'anècdotes, si són aquestes precisament les que anem a trobar en de molta categoria, un llibre més bilingüe, no? I per reflectir o per mostrar el caràcter valencià. Sí, n'hi ha, pues això, coses molt divertides, contades sobre els pobles, les ciutats, les bodes. Jo que estic aquí... Les bodes. Sí, jo que estic per passar per Vicaria, pues una boda de poble no és igual que una boda de ciutat. En les de poble és to burrera, en les de ciutat és to pameles, no sé, és una cosa diferent. I bueno, pues la veritat és que està molt divertit i aquestes coses són les que conte. Per exemple, n'hi ha un manual per a, bueno, pues per a conèixer el valencià sexual. Adiós. Ai. Que jo sé que és horari infantil, Dale. no se pot dir, però tu ja saps que dels pecats del Piu Déu se'n riu i els pecats de la Xona la Mare de Déu es perdona, no? I entonces t'ha explicat ahí un poc tot el vocabulari eròtico festiu dels valencians. Això és la part un poc més picant i després pues, hi ha coses així molt d'estarifaes, com per exemple, jo m'imagino com seria Donald Trump si fora València. Seria un capità moro de Texas, no? I diria, che, el mur, això ho pague jo. Sí, hay cierto, sí. A mi m'ha paregut molt significatiu el tema de les bodes, no? Anem a ficar-se, a més, jo també tinc vàries a la vista, vàries de poble, no? Quines diferències establisses tu o són les primeres que veus i dius, esta és de poble, esta no és de ciutat? Mira, lo primer és el arròs. Si tiren arròs i en molta quantitat, entonces és una boda de poble. Si tiren floretes, si tiren ampolles de sabó, és una boda de ciutat. De fet, en el meu poble n'hi hagué uno que quisiren i tenien una grua esperant-los i dos amics en 10 quilos d'arròs cada un es dutxaren. Jo crec que encara estan traguent-se grans d'arròs del furonet. Però bueno, la veritat és que les bodes de ciutat la gent diu que se besen una o dos vegades. En els pobles, és que se besen dalt de la caïda, damunt de la taula, que mos bese la de roig. Sempre n'hi ha una de roig en les taules. I jo crec que és més burrera, més casalla. Això també és una cosa. Ahí parle de les begudes, dels esmorzars, també de la part de gastronomia. I la casalla no pot faltar en una boda. I bueno, el moment broma, no sé si se fa lo de la broma o no, en la ciutat jo crec que no, en el meu poble disfracen a la gent pues, de Teletubby, de abeja maya, a mi veurem de què me disfressen, i te fan una broma, no? En canvi, en les bodes de ciutat te fiquen ahí un PowerPoint, en una música romàntica, pues són les diferències, no?, que tenim així entre els pobles i les ciutats en València, sí. T'has acompanyat en el llibre, no?, el pròleg de 8... bueno, sí, no sé si són 8, no? Jo ho he dit bé. 8 periodistes també valencians que coneixen molt bé la fisonomia dels valencians. Sí, pues està Paco Nadal, està Eugenio Viñas, està Ximo Rovira, bueno, periodistes diversos, també Ana Baix o Marta Hortelano, bueno, que ens conten alguna anècdota de per què ells han sentit valencià alguna vegada en la seva vida, no? I bueno, pues està divertit pues, quan Paco Nadal conta que estava en Argentina per veure un partit de Kempes contra Di Stéfano i de repente uns argentins que eren immigrants se ficaven a parlar-li de Rovellet, del Nel de Murla, de la pilota valenciana, no? Pues aquestes coses, anècdotes que estan en el llibre, que està també il·lustrat per Raúl Salazar, que les il·lustracions jo crec que guanyen molt, li donen un plus al llibre,
i de l'editorial Sargantana, que és una editorial que aposta per la cultura valenciana, i bueno, 202 pàgines de riure tot el temps, no pots parar en cap moment. Jo crec que tots ens sentim valencians en algun moment, o per exemple quan t'hem demanat fora d'ací rosquilletes, no? Sí. D'això també parles. En Madrid te diuen pan de pipas i tu no, rosquilletes. A mi m'ha passat també una vegada, això ho conté, i dic, no, venía a Granada y dic, una barra de cuarto. Y me digo, en mi arma, te puedo partir por la mitad, pero un cuarto no te puedo cortar. o anant a Madrid una vegada, estava en un amic, i l'amic diu, che, una Coca-Cola. Li fica una Coca-Cola el cambrer, i diu, che, no cal got. I diu, no hablo francès. I diu, ai, ni jo tampoc. I aquestes coses, aquestes anècdotes, aquestes, bueno, pues, curiositats, les vaig contant ahir entre temes, pues, més de com són els ciclistes que n'hi ha per València, que està tan de moda, no? Bueno, està Consejal ciclista, està el ciclista endurant, bueno, n'hi ha diversos tipus de ciclistes, pues, conte, per exemple, un poc com són la nostra cultura d'esbocates, que així li fiquem nom propi, blanc i negre, brascada, chivito, perquè tenim ahí... Almusafes, exacte. Bueno, pues vaig ahí entre gastronomia, entre cultura, entre festes, parle de les falles, parle de les paelles, vaig fent ahí un poquet, es un libro que mapa. Está escrito en valenciano y castellano, y es un libro, igual que el anterior, que, bueno, yo creo que refleja muy bien una de las cualidades de los valencianos, que es la capacidad que tenemos de reírnos de nosotros mismos. Bastante más que en otros sitios. Totalment. Mira, però el que tu dius, tu vas a una falla i el més ric del poble estarà ahí cantant en el karaoke de la falla o eixirà vestit de moro, no?, en la professó, no tenim por al ridícul. Després igual no són tan graciosos per contar acudits o fer bromes, tal, però per a riure-nos de nosaltres mateixos i és difícil que mos guanyen, no? I això també jo crec que és una cosa de salut. Sí. De molta salut. És el segon llibre, primer de categoria internacional, ara de molta categoria. Vicent, tu eres periodista? Sí, jo soc, periodista. I ara també escriptor. És que ara te cal una tercera part o un tercer llibre on parles, no?, o on el rigues, que tindries també matèria dels periodistes i de les nostres també particularitats, que ja seria... Sí. O seria clavar-te massa en el fang. Ahí jo crec que som un poquet endogàmics, no?, i n'hi ha que defensar ahí la professor, però bueno, sí, després t'ho parlar. No, el tercer ja el tinc en marxa. Ah, sí? Sí, però no serà del mateix perquè no tinc més noms, ja més de molta categoria que podria ser. Si me doneu un nom, faré el tercer. Massa pa la carabassa. I sí, sempre hi he pensat. Està ben tirat, O check-in d'estarifo, bueno, no sé. Tot per l'aire. Frases que també n'hi ha una part de llengua, on n'hi ha moltes frases, n'hi ha travallengües, n'hi ha moltes coses de la llengua que són divertides, no?, de llegir, refranys i demés. I bueno, aquest tema de les paraules intraduïbles, no?, de com se traduís desfici. Desfici, és la primera que sabia. Ausaes, no? Bueno, pues estan per ahí també les paraules intraduïbles i jo no sé, jo estic molt content, estic molt pagat. Estás pagat. Estaría bien que este libro tuviera una versión para que lo pudieran leer en otros sitios que no entiendan el valenciano. Te vaig fer una confessió. Leijun me va dir, per què no me fas un en anglès i així jo vos entenc un poc més als valencians? Ostres, però és que en anglès és molt difícil de traduir les nostres bromes. Sí, ja no saben traduir desfici al castellà. A veure com dic això. No, se me está acordando ahora de un monólogo de un humorista valenciano, de Óscar Tramoyeres, que a veces en sitios donde hay mucho turista, de madrileño y tal, lo cuenta, cómo somos los valencianos. Y los madrileños se parten de la risa, porque pues seguramente les falta conocer un poco las claves de algunas de nuestras expresiones, de nuestras formas de actuar. Sí, y aquí totalment. Se queda muy bien reflejado. Sí, i en els pobles especialment se nota, no?, ixa valencianor que tenim de, bueno, tot per l'aire, d'esmorzar un bocata de 2 pams, cervesa cremaet, olives i cacaos, de... Disfrutar de la vida, sí, que aquí sabemos hacerlo. I de tant en tant fer un capità moro, no?, que és quan estàs fent una DSL, que és esmorzar, dinar, sopar i lo que vinga, això és una DSL valencià, que els fallers són experts en fer-ho, acabes dient, això paga jo, no? És fer un capità moro i al Sant Demà dius, ostres, tinc 3.000 euros menys, no?, en el compte de la Caixa Rural. Pues això és una cosa molt valenciana que ara no passa i que és la generositat que tenim de, anem a pagar-ho i el que va davant, va davant.
De molta categoria. Oye, esto el llibre hay que recomendarlo ja, eh? Sí, ja el poden trobar, no estàs presentant-lo ara, sinó que ja el poden trobar. Sí, el vaig trobar per a la Fira del Llibre, que va ser a finals d'abril, i bueno, pues ara de cara a l'estiu jo crec que la gent en la platxeta se pot ara que tenim més temps, que no tenim excusa. Sí, estan tots els jocs, al final, Corte Inglés, Casa del Llibre, i en llibreries més menudes també. De poble, en alguna llibreria de poble també la trobarem. Està en el Consum. Està en Benifaior, està en Consum. Sí. És que en Consum hi ha llibres, sí que és cert. Sí, home, i el meu llibre tenia que estar en el Consum. No, però que és fàcil de trobar, és baratet, 14,90, i bueno, estan colorins i tot, vull dir. Què passa? En dos idiomes. N'hi ha dibuixos. Vicent Marco, moltíssimes gràcies. Han passat un bon ratet amb tu, enhorabona, i que vaig molt bé a boda, Pues moltes gràcies, sí, que o m'he casat o m'he cagat, diuen, a veure si no passa en este cas. A veure quants quilos d'arròs t'esperem a tu quan isques. Massa per la carabassa. Gràcies. Adéu, bon dia.